què tal? Avui al menú degustació el dediquem a l'oli d'oliva verge extra. Un producte que és boníssim, que ens va bé, però com que sempre hi és, ens hem acostumat i no el valorem prou. He perdut alguna nòvia per aquest mateix motiu. Ara bé, us he de dir que això del verge extra sona estrany. Jo he buscat el santoral i no he trobat cap verge extra. Això hauríem de solucionar-ho, eh? Senyor Papa de Roma, Quico pels amics, faci un concurs per proclamar la verge extra. Un concurs de pubilla, rapidet. I la guanyadora, que sigui l'ambaixadora de l'oli d'oliva verge extra. Tot encaixa, oi? Estaria molt bé. Va, Quico, faci-ho, sisplau. N'hi deuré una. El convidaré a sopar a Manlleu. Ara bé, si anem a sopar en un restaurant, no farem allò típic d'omplir els crostons de pa amb oli d'oliva verge extra, perquè vostè va de blanc. Ei, si vas de blanc i suques oli d'oliva... Ai, acabes amb més medalles que el Màgic Andreu en un espectacle, que feia allò de pam, medalla, sense mànigues. Feia un riure, que bo que era, En fi, avui cuinarem amb oli d'oliva verge extra, l'or líquid, un luxe. I amb la Mariona Ribas, doble luxe. Hola, guapos. Hola, reina. Com estàs, Mariona? Molt bé, tu. Gràcies, per venir. Com estàs? Escolta'm, avui us he portat aquí a Reus, que aquí, aquest edifici modernista, és la primera estació enològica de l'estat espanyol. Es va fer el 1908, per tant, avui el protagonista és l'oli d'oliva verge extra. Perfecte. Aquí ja en tenen molt. Aquí ja en tenen molt. Aquí a la toca. I avui farem receptes d'aquestes característiques, amb l'oli com a protagonista. Que dona molt de joc, l'oli, per fer moltíssimes coses, per fer, en aquest cas, farem garaix i bacallars i moltes cosetes. Ara ens ho explicaràs. Tu ets de sucar? Sí. Molt bé. Doncs, escolta, saps que a casa nostra hi ha una salsa, que és molt típica, que es fa amb all i amb oli d'oliva verge extra. Doncs tu ets més de fer-lo a mà, a màquina o de comprar-lo? A màquina. A màquina? Doncs anem a fer-lo a màquina. Jordi, ens ho prepares? Jo vaig preparant això, vinga. Vinga, ara tornem. Fins ara. Avui us ensenyarem a fer un truc pels malalts de les patates fregides com en Llucià. És un truc ben senzill i de ben segur que us servirà de molt. Bàsicament, el que farem serà fer-li dos processos a la patata. Primer, putxar-lo. Què vol dir putxar-lo? Putxar-lo és coure'l a poc. Molt important per putxar bé les patates, oli verge extra i que no sigui molt calent. Es van putxant lentament, 3 minutets, i ja els tindrem a punt per fregir. Passat els 3 minuts, ja tenim les patates perfectament putxades. Important posar-les en un paper absorbent, perquè ens absorbeixi bé l'oli. I ara, aquí sí que necessitem l'oli ben calent i li donem l'última fregida. Què guanyarem amb això? Primer de tot, que els podrem tenir mig cuites. Quan arribi la gent a casa, doncs no es tindran que esperar tant a l'hora de coure les patates. I, per altra banda, ens quedaran ben cruixents. Un minutet més i tenim les patates a punt. Ja tenim les patates a punt. Com podeu veure, queden ben rossetes. I així aconseguirem que les patates ens quedin ben cruixent de fora i ben tovetes de dins. Mariona, claríssim, oi? Sí. All i oli. I punt. El que passa que l'all i oli bé l'hem de fer amb el morter, amb oli i all, oli verge extra, per anar bé, i molt de braç. Tu com estàs de braç? Molt bé. Perfecte, doncs avui ho farem amb Turmix. Ho farem així. Perfecte, tinc més avantatge. Saps què passa? Que tinc molta gent a casa i volia fer aquest truc competició amb tu de fer mig litre jo i mig litre tu. No ens podem passar, necessito un litre d'all i oli amb Turmix i, sobretot, a veure qui se li talla, a veure qui se li emulsiona i a veure qui no. Perfecte. Jo seguiré la tec... L'has fet mai o no? Sí. Comences amb l'ou, tu? Va, va. No em copis! Jo faig servir la tècnica del meu pare. Ah, sí? El teu pare ho fa així? Sí. Em sembla, arribats en aquest moment, t'haig de fer la gran pregunta. Tu lligues molt? A tu què et sembla? Jo diria que sí. Anava a dir, aquesta pregunta, preguntes o afirmes? Ui, això és una mussolina, Calla. Ui, és que això va molt fort, T'agrada la llioli o no? A mi m'encanta. Què passa? Que suposo que quan em menges allò que has de fer... Llavors no vaig a lligar. El pacte amb la parella, no? De dir... Exacte. Hi havia una actriu... Sí. Que com que no es creia gaire bé amb el seu company de repartiment... No m'ho dic. Menjava alls abans de començar l'estrella. Sí, home, també diuen perquè van molt bé per la salut, però... Vas bé, Mariona?
Aquest és el truc? Que feia servir la tècnica del meu pare. Com es diu el teu pare? Joan Ribas. Joan Ribas, ets bo, eh, punyetero? Però jo ho faig de la manera més manlleuenca i veureu com queda. Jo hi posaré els dos. En veritat seria com una maioneta. Espera, que m'ha caigut. Ah! Com es nota que no tinc molta traça a la cuina. No passa res. No passa res. Atenció, que jo vaig a la recta final i ara és quan no se'm talla. Mira, Mariona, com surt. Podria estar així una bona estona, se m'anirà fent. Està molt bé, eh? M'agrada molt la teva tècnica. Si serà 3 dies. Atenció, atenció. Oh, estic molt sorpresa. Molt sorpresa. No donava un duro, faltava. I una mica de ràbia, també. Bueno. Perquè amb la recepta del seu pare, Joan Ribas, em sap molt greu, però la teva filla, de moment, li falta moltíssim, eh? Pots parar, eh? No, sí, home, no he acabat. Jo diria que hi ha un claríssim guanyador avui. No, jo no estaria tan segura, eh? Per què no? Aquí tenim 400, aquí tenim 300... Oi. I una miqueta més. Mira, em sembla que pels meus convidats hi ha de sobres. Perfecte. Ara bé, han quedat molt diferents, fixa-t'hi, eh? El teu és més musselina. Se t'està tallant una miqueta, Mariona. No, perquè m'has tallat a mi. Ribas, se t'ha tallat claríssim. No tinc cap problema, eh, en admetre que no m'ha quedat bé. Però és que m'has tallat a mi. Torno a dir un altre cop. No m'ha quedat bé. Perfecte. Aprofitarem aquest, si cal, per alguna cosa pels meus convidats, eh? Salut. Xin-xin. Prova'l. A veure. És que aquí molt parla de quantitat, però ja sabem que l'important és la qualitat. Té això un munt d'all. M'he passat, eh? N'has passat molt. Ui, sí, ja t'ho sento. Estàs tu! Encara tinc els ulls una mica negats de la llioli, jo, però ara entrem en matèria. I avui, atenció, perquè, Mariona, farem unes recetes que són molt fàcils. Molt senzill. Sí, i que tenen un resultat espectacular, m'has dit. Avui agafeu un parell de tècniques, en el cas de la xocolata a la ganache i en el cas del bacallà a la cocció a baixa temperatura, que són, veureu, molt fàcils d'aplicar a casa. Què és la ganache? La ganache, dit fàcil i perquè ho entengui tothom, és una trufa. Una trufa. Xocolata, en aquest cas amb nata, però es podria fer amb llet, i al final aquelles trufes que fem és texturitzar la xocolata. En aquest cas la texturitzarem i, a més, la texturitzarem amb oli. Amb oli d'oliva energètica. Farem un plat de tota la vida, com és el pa amb xocolata. Pa amb xocolata, correcte. Va, doncs comencem, Jordi. Vinga, va. A veure. Per aquí. El que has de fer serà tallar, així, ben fàcil, eh? Deuets ben petits. Perfecte. Vinga, per altra banda faràs exactament el mateix, sí, però amb l'albergínia. Tallar deuets? Sí, tallar deuets. Molt bé. Mentrestant aniré posant en marxa l'aigua. Sí. Avui és d'aquells dies que les coccions són molt fluixes. Bàsicament el que ens importa és que no arribi mai a bullir. Molt bé. Per tant, jo vaig calentant l'aigua. Anem calentant la nata, que és el que ens ajudarà, o el que farem servir després, per fondre la xocolata i fer la ganache. Tu tens plat estrella, Mariona? És a dir, el dia que ens convidis a casa teva a sopar amb el Jordi i a mi, què ens faràs? No ho sé, m'hauré de pensar. Sí? Aquest estiu vaig descobrir unes amanides noves del Jamie Oliver i l'Otolenghi. Sí? Genial. I vaig fer un sopar a casa, evidentment, per convidar la gent a provar-les. És a dir, fa servir la gent de conillet d'Índies a casa. Absolutament. Tu? Llavors estic nerviosa. Ara he aconseguit que el risotto em surti bo. Ho has aconseguit? Sí. Doncs mira... És que li diu ell, perdre-li la por, perquè la crema pastissera em feia por. Fins un dia ho vaig provar. El risotto pensava, oi, no, si és molt difícil. Jo sempre dic el mateix. A mi el que realment em fa por és canviar un endoll. Ah, no, a mi també. Però segur que si t'ho ensenyen ha de ser la mar de fàcil. Segur. Però això de la cuina és el mateix. Mariona, tu vas començar de molt joveneta, que anaves a l'escola i vas començar al cor de la ciutat. Sí. O no et feia més por quedar-te en blanc, amb un examen o quan estaves fent el teu paper? Sí? Sí. Ostres, però molt joveneta vas començar. I això què? Arribaves a l'escola i devia ser una mica l'estrella, digues la veritat. No, t'he de dir que amb això vaig tenir molta sort, perquè com que anava a una escola, a la mateixa escola des que tenia 3 anys, la veritat és que els meus companys de classe es van enrotllar molt. No, els feia molta gràcia, però els feia gràcia. No era un... Clar, perquè és la Mariona que ve a la classe i que surt a la tele al cor de la ciutat. Que llavors era com la Riera, que ho petava molt, al cor de la ciutat. Sempre ho he pensat, això. Com convivien aquells nois, eh? Sí, sí. Escolta, i una pregunta que tenia moltes ganes de fer-te, Mariona. Ui. No. És de... Clar, tu has fet una mica les Espanyes, has treballat moltíssim a Madrid. M'has fet. ¿Cómo lo has hecho para que no se note el acento?
Pues practicando mucho. Sí? Clar, jo me'n recordo. Clar, tu ets de Sabadell, filla. Vull dir, sí, no... sí, sí, sóc de Sabadell. I no, pues practicar... Però vas fer algun curs o...? Vaig fer-ne un. Perquè, clar, a més, perdona, et dius Mariona, que arribes a Madrid i tan calat. Mariona, hombre, la catalana. No, no, Mariona, jo ho deia Mariela, Mariola, Mariana... Sí. Abans no em deien el meu nom, però m'era igual, pensava, bueno, és igual. Imagina't ja. El meu, el mal que s'hi foten. Lucía, em diuen de tot a mi. I el sexo, sí, sí. Exacte. Per altra banda, ja irem barrejant la xocolata amb la nata. Que a partir d'aquí, un cop fred, tindrem la ganache feta, eh? I donarem el toc amb l'oli d'oliva verge extra, exacte, amb aquest. I afegirem una miqueta d'oli d'oliva. A més, també, quan ho emplatem, hi tornarem a afegir oli d'oliva, eh? Que ens hi donarà un punt greixó, d'una mica més així, més de... D'entrada, ens hi donarà matèria grassa, vale? Sí. que és molt important per la xocolata. Però no ens confonguem, que no és dolent, eh? Perquè l'oli d'oliva verge extra, jo vaig llegir que tenia propietats, fins i tot, que protegia l'ADN, Jordi. I tant. Sí. I ajuda molt a prevenir el càncer. Sí? Ajuda a moltíssimes coses del nostre cos. Veure, és com tot amb mesura, no, fill? Si us foteu una amanida, no us foteu 3 litres d'oli d'oliva verge extra, perquè també ho notareu. Veieu com mica en mica es va barrejant, la xocolata, sí, i la nata. Recordes ara ma mare fent xocolata desfeta a casa, una mica, eh? És que és el mateix, pràcticament. Jo la faig al revés. Que passa, això es diu ganache. Canvia les dues. I amb l'oli, eh? Bueno, la ganache, bàsicament, serà la textura, la textura que aconseguirem. Veieu, ja la tenim pràcticament. I afegim ara l'oli d'oliva. Hi ha una cosa, Mariona, que no acabo d'entendre de tu, i mira que fa temps que ens coneixem. Vaja, però que amb aquesta cara d'angelet que fa, que tu la veus i dius, fa cara bona persona, la Mariona. Sí, sí. Bueno. Doncs, això ho té. A la Mariona li agrada fer de dolenta, oi que sí? No és que m'agradi. Sí que t'agrada, sí. Com és bé, una cara sí, dolenta? Fes-me una cara de dolenta. Mira, la dolenteria, bàsicament, s'expressa amb els ulls. A veure? No, no. Jo faria una cara de dolent, ara així, seria... Sí, sí, no està l'Angelet, no, la tia. No, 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 una vegada... Que vindria a ser la cara de mala llet, no? Però sí que t'agrada. No, no, ben bé, no ben bé. Té un matís important. A més, hi ha molt tipus de dolents. A mi m'agrada fer dolents que tenen conflictes. Un dolent que, per exemple, a vegades no està d'acord amb el que està fent, però que ho ha de fer per defensar les seves coses. Sí. Sí. Una vegada va dir un director que... Dic, però per què se'm faig aquest paper? Diu, perquè fas cara de mala persona. I vaig... No, doncs és veritat. No et coneixia, aquest director, oi? Sí. Jo crec que anava amb molt de carinyo. Molt de carinyo, però que et diguin això. Ja m'ho va dir. Pam, aquí la tens, eh? Va, una coseta important, eh? Sí. Per fer la ganache, sí, vale? En aquest cas hem agafat aquest recipient perquè volem fer uns deuets petits i sobretot ficar-hi film, vale? Aquest paper de plàstic, aquest film, sí, és el que ens ajudarà després que sigui fàcil de treure. L'afegim aquí. Per què és indispensable aquí? Perquè no se'ns enganxi? Perquè no se'ns enganxi, per treure-ho bé, per donar-li la forma, exacte, per desmotllar-ho. L'oli, per cert, en quina proporció li hem de tirar aquí? En aquesta quantitat, aproximadament, uns 10-15 centilitres. No ens passéssim, no ens passéssim, perquè el que necessitem és que ens doni un toc d'oli d'oliva, que, a més, el rematarem a l'emplatat final, però que quedi ben compensat. Molt bé. Vale? Ara això ho deixarem aquí i que es vagi refredant. Perfecte. Ui, aquí davant, quin perill. Anem tirant totes les verduretes aquí dins. Sí. N'hem fet una quantitat important, eh? Però sí, anava per, a dir... Per la ració que farem, bàsicament... Vull convidar tot el poble. Perdona, que... Pel pot que tenim. Que jo a la Mariona, quan li vas dir que vingués aquí, va dir, menjarem, i vas dir, sí, no tinguis pas, que ja menjarem aquí, no ens facis passar gana. Sí, home, Llucia. Que jo, no sé si ho heu observat des de casa, però com van passar les setmanes, cada vegada estic més prim, no sé què passa aquí. Que tots ens ho mengem els que venim a cuinar. Sí, sí, aquí ja tothom s'ho porta, sí, els de... Sí. Els de fora, tu. Jo a mi tot això ben tallat petit m'agrada molt, he de dir. Ara, Mariona, t'hem vist darrerament amb La Ratonera, sí, que és aquesta adaptació de l'Agatha Christie. Això va estar 62 anys en cartellera a Londres. Aquest és l'any 63 que està en cartellera. En cartellera, a Londres. Sí, a Londres. Sí, has agafat molta informació ara ja per assassinar una persona tan endinsada amb l'Agatha Christie o no? Sí, més de la que tenia abans. Més de la que tenies abans. Exacte. Ara he arrodonit els meus coneixements sobre els assassinats. Sí, eh? Així que... Molt bé, doncs si la veieu pel carrer, està encara que passi cara de bona persona... Està bé que diguis això amb un ganivet a la mà, Llucia. Bé, un, dos i tres. Jordi, per cert, tots els olis són bons per cuinar? Aviam, res com l'oli d'oliva, eh? Verge extra. Verge extra. D'entrada ens aguanta molt bé la temperatura. Què vol dir això? Que ens aguanta molt més de temps. Sí. O sigui, fem un fregit i el podem fer servir moltes més vegades perquè si passa de 180 graus no li passa res. Els olis de girassol, olis més senzills, es fan malbé abans. Vinga, si ja ho tenim, això. Si ara ja és anar acabant amb quatre cosetes. Vale? Posarem un trosset de bacallà aquí.
Doncs vinga, ara hi ha la part important, eh? Perfecte. Acaba el Jordi, que ho reciclarem. Tu recicles, eh, Mariona? Sí. Molt bé. La pregunta ja era recicles, eh? No, qualsevol diu que no. No, no, però sí, està molt bé, sí, perquè sí, també reciclen 3 ampolles, per exemple, eh? A mi m'agrada molt aquestes dades. 3 ampolles com aquesta, estalvies prou energia com per carregar el teu smartphone, durant un any. Sembla una tonteria, però no només recicles vidre, sinó que també pots fer generar energia. Per tant, s'ha de fer això. Apa. Què queda aquí, Jordi? Vinga, doncs, una cosa molt important, una dada superimportant avui amb aquesta cocció. El que volem és una cocció a baixa temperatura. En els restaurants, això ho aplicaríem, ara ho faríem, per exemple, envasant-ho al buit. I, bàsicament, el que hem de buscar és que l'aigua no ens acabi de bullir mai. Vale? Ficarem un drap. Per què ficarem un drap? Perquè el foc no vagi directe i hi hagués el risc que es trenqués. Molt bé. Al final estem fent un bany maria. I llavors l'aigua, quan en posem? Perquè hi ha molt poqueta. Hi ha molt poqueta, això només dos dits. Lo just que arribi als dos dits i que ens vagi donant aquest vapor, vale? Aquesta temperatura que, bàsicament, clar, aquesta aigua al final no la tocarà en el producte. Clar. Bàsicament, el que volem és que ens vagi donant la temperatura. I quanta estona, Jordi, això? Pues 18 minuts i ja el tindrem a punt. 18 minuts? 18 minuts. I mentrestant que es vagi refredant... I allò ja se'ns ha refredat. La garnaix. La ganaix. La garnaix és una altra cosa. És una altra cosa. Perdó, sí. Vaja. Doncs esperem. Jordi, recta final, això, no, ja? Ho tenim. Ho dic perquè tenim gana, eh? També una mica, Mariona. Ja pots emplatar, això? Sí. Molt bé. Jo ja vaig per anar acabant el pa amb xocolata i anar emplatant això. Molt bé. Vine cap aquí, Mariona, perquè, escolta'm, tinc aquí unes targetites com la Mayra Gómez-Quim. A tu què et sona? Et sona això? Això són les làmines aquestes del test de Rorschach, es diu? Sí. Es diu més o menys, eh? Això els psicòlegs, perquè tu estàs estudiant psicologia a la UOC, els psicòlegs ho fan perquè els seus pacients, vaja, per conèixer una mica més la seva manera de pensar. Sabia això? Sí, aproximadament és una tècnica projectiva, no? Molt bé, Jordi, tu... Atenció un segon. Un moment, tu què veus aquí? Una cabra? Està cardat, eh? Sí o no? Una cabra. Sí, bé, en fi. Tu, va, tira, cabra, què ens anaves a dir? Bé, important el que us comentava abans del film, eh? Que és el que ens ajuda a poder desmotllar fàcilment. Fàcil, tu. Veieu? Molt bé. De veritat, que el film no li fem el cas que es mereix, eh? Dit això, podeu seguir, eh? Que jo això ja ho tinc. Jo ja ho vaig fent, ja. Molt bé, esto que bonic. Doncs escolta, proposo un últim joc abans d'anar a provar aquestes delicatessens que hem fet avui aquí amb el Jordi, que seria, amb l'oli d'oliva verge extra, farem també un experiment ràpid amb dos olis, eh? I sucarem el pa i veurem com amb les làmines aquestes del test de Rorschach, a veure què hi veiem nosaltres. D'acord. Et sembla? M'has posat una cara de dir que aquest en Llucià han fotut uns experiments molt rares. Anem a provar. Posa una mica d'oli aquí. Tal com regia? Sí, sí. És que aquest té un color molt verdós. I amb aquestes llesques de pa, ho sucarem... Mira, per exemple, jo suco la meva. Què hi veus, aquí? Jo veig una mena de drac. És un drac. Sí, senyora, amb els ulls aquí. Exacte. Molt bé. Que podria ser el drac de Sant Jordi. Molt bé. Però què et sembla? Jo aquí veig un estucat venecià que sembla el pintat de casa meva, això. Aquí... I veig un huracà, en fi. Sí, és veritat, sembla allò dels meteoròlegs. Molt bé. I aquest és el no filtrat, eh? Oli de raig, has dit que es diu, que és el més buscat? Oli de raig, sí. Molt bé. És el primer oli que surt i que encara no s'ha filtrat. Recte final, què tenim? Vinga, va, que ja ho tenim, això. Vale, que és tan senzill com en platal. M'estic quedant amb els ossos i el tio em fa això, només. T'endeusarem. Ah, és que després ho hem d'anar a fer el tast, hem de provar-ho bé, això, amb un vinet. Però clar. Aquests plats els tens a casa, tu, també. Sentiu l'aroma? Són bonics, eh? Aquest plat és molt maco, és un plat que es diu la pluja. De fet, que és un plat que té una cosa molt xula, que es pot emplatar per aquest cantó o per l'altre. Val per les dues bandes. A Manlleu no han arribat els plats de pluja, eh? Ja t'ho dic ara. Sabadell? Ho he de mirar. Ara anava a dir, ho he d'anar a mirar. Mirem-ho. I fa com afecta. Vale, veieu el pisto, les verduretes, i molt important aquí, sí, que jugar. Veieu en la cullera que hi ha oli i a sota hi ha com una gelatina? Sí. Això és el que ens ha tret el bacallà. Molt bé. I és un dels productes més importants que té el bacallà, que el té molt concentrat en la pell, que és la gelatina. La gelatina. Que és el que el fa tan màgic, en el bacallà. Molt bé. Vale? Bé, anem pel pa amb xocolata. Hem tallat la xocolata, la ganaix a trossets així, i la idea és que volem jugar, ja sé que queda poc d'aquí, però us en recordeu del corte, el gelat de corte? Sí. Allò que es diu en castellà, el corte. El corte, exacte. Sí. Doncs una miqueta el que jugarem és això, d'acord? Aquí tindrem un corte.
Molt bé. Vale? Ja us en faré algun més, eh? No, no, no volem... Sisplau, perquè... 6 o 7 com a mínim per cadascun. En farem un altre, en farem un altre. Home, digue-li algú. Escolta, tu, quina gana em fa passar aquest de l'escala, tu. Vinga, doncs, eh? Ja tenim l'altre corte. I això ho acabarem de mullar amb oli o no? Molt important. La sal. La sal és un producte que ja sé que sembla un contrasentit. En aquest cas, en els postres li va la mar de bé i puja molt i molt i molt, realça molt el sabor, sí, de la xocolata. Sota una sal així marina, una sal crua, que ens hi ajuda al I el màxim. Toc final. I el toc final, eh? El toc de l'oli. Que d'alguna manera ja ens el trobarem a la pròpia ganache i en aquí li afegirem una miqueta més. Uah, sensacional. Això ens ha de recordar una mica la infantesa, també. Correcte, sabors de l'infantesa. Vaja, tots de petit suposo que a casa n'heu menjat, no? De pa amb oli, xocolata, sucre... És la idea. Tots els sabors de la infància ens agraden. Tot el que ens recordi a algú de la infantesa sempre ens agraden. Eh? Mariona, agafa el bacallà, sí? Guarda-me un trosset, jo agafo ja el corte... Ja veurem, això. Veureu com no arriba sencer, això, sí, i anem arriba, a provar-ho. Sí, vinga, va. Vinga, som-hi. Com es nota, Jordi, que la Mariona és bona actriu, eh? Perquè ens ha fet un bon paper fins i tot avui, eh? Ah, ja, escolta, està agradant, no? M'ha encantat. I s'ha defensat a la cuina, eh? No està malament. L'he vist allà... Això què ho remullarem, Jordi? A veure, aquest pues mira, vi... Amb aquest vinet. Maset de lló, un xarel·lo, de Maset de lló. Un vi amb una acidesa molt equilibrada i un punt aromàtic. Molt bé. Ens anirà molt bé pels plats que tenim, eh? Perquè ens equilibrarà moltíssim. Perfecte, perfecte. Mariona, vés-te servint. Jordi, serveix-te, deixa'm anar una miqueta. I avui, com que la primera part ha estat el protagonista l'oli d'oliva verge extra, i amb el pa, etcètera, etcètera, a la segona part, el pa. Avui, el duel d'àvies, protagonista amb les migues. Duel d'amigues. I avui, atenció, perquè tenim un duel d'aquests del voltatge, perquè tenim a l'Antonio. Antonio, d'on ets tu? De quin poble ets originari? De la província de Badajoz. De Badajoz, molt bé. Per tant, ell és extremeny i la Present, que tu ets originària de... Almeria. D'Almeria, molt bé. D'un poble que se diu Porxena. Porxena, molt maco, amb aquella plaça. I aquell campanar? Sí. Molt bé, com tots, bàsicament. Present, escolta'm una cosa. Són les migues que farem avui andaluses amb les migues extremenyes, que són típiques d'extremenyes, no? Les migues o no? Sí, d'Extremadura, sí? D'Andalusia, tota aquella zona, sí? són un lloc on s'aprofitaven molt... Bueno, és un plat d'aprofitament, vale? I aprofitaven molt els greixos dels porcs. Doncs vinga, som-hi. Vaig tirant l'oli, O no encara? Sí. Una miqueta? Sí. No. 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 Espera't. No, no, més. Més, que t'hem fregit tot això. Això m'ha tallat, perquè... Que vostè els posa entera, l'all? Sí. Quan agafa les migues, sí, el mateix agafes tota l'enganyifa. Què és l'enganyifa? Tot això. Tot això és l'enganyifa? Sí. És un plat d'enganyifa, doncs, no? Sí. Clar, perquè és un plat de reaprofitament, muy també. Muy consistente. Com ho veu? Us en retiro? Bé, ja un poquet de donar la volta. Una volta més? Sí. Que deixin el greix. Vostè com ho veu? Els hi trec o no? Jo crec que sí, que no se passi ja massa, no? Vinga, doncs. L'all també el posarà a part, vostè? O ja li vol posar ara? El això, ara. Bueno, ara se puede hacer también. Vinga, va, doncs tot junt. Tot junt. Jordi, pel que veig, a les migues és un plat que hi pots afegir, no? L'ingredient, sí, que t'ho vingui més de gust. Sí. Perquè, oi, la Present, sí, té raïm aquí, olives... Ah, m'imagino, sí, que... L'Antonio, el maestro, no? M'imagino que les migues deuen influir molt segons a la zona allà on estan. Si tenen una zona que tenen doncs més raïm, hi ficaran raïm. Exacte. I si estan en una altra zona que tinguin algun altre ingredient, doncs a l'altre ingredient. Sortirem d'aquí sapiguent menys de les migues que no més. I pesant més, I pesant més, perquè és un plat... Light no seria, aquest plat. No. I mira que estàs molt bé, tu, Estàs molt estupenda, tu. Sí, però la menjo de tant en tant, Molt de tant en tant, les migues. No seria un plat per fer un cop a la setmana, No, Jordi, perquè veig tu, trigaràs 2 minuts a fer la teva... Jo? Ni això. Total, em dedicaré a robar. Agafaràs una mica de cadascú i pancar una mica... A mi haurà treballat. Molt bé, el que ha fet el pernil, sí? I el que hauran fet les migues. Per què tu tens el pa encara sense picar i ell ja el té ben picat? Per l'altre déu de la seva casa. Ah, val. Només és per això. L'ha portat de casa seva i com l'ha portat el pa?
en aquest punt. Lo he picado con un mini robot que tengo en casa, picado sí. Muy fino, y luego lo mojo. Lo dejo a Nete, le dice, toda la noche que esté en remojo, que se moje bien el pan. Y ya está. Que esté humedecido, no muy mojado. Muy mojado tampoco. Humedecido. Deixa't en el punt de la miga. Vinga, doncs. Veiem, no?, la diferència, una de les grans diferències, eh? Ell quasi tot ben enter. Sí. Pràcticament ben bé tallat per la meitat. I la pressen, anar-ho tallant tot, eh? Molt bé, molt bé. Sí, sí. Perfecte. Tot barrejat, eh? Sí, sí, pot ser barrejat, sí. Molt bé. Més oli no farà falta, eh? Bueno, un palet més? Necessitaré, sí. I tiro ara una mica? Sí. Vinga, doncs, una miqueta. És que necessitaré per fer les migues, eh? A del xoriço i ja... Amb el mateix oli, eh, me diu, el xoriço? Sí. Sí? Sí. Mira, per aquí ja comencen a fer migues, eh? Que tenim un pas menys... i ja ho tenim adelantat, això. És curiós, eh?, perquè les migues podrien ser un plat molt català, d'aprofitar moltes coses. D'alguna manera, és el plat típic, plats sí. Típics de la cuina catalana, que són l'aprofitament, sí, eh?, i que tant. Són allò, però perquè veiem... que no només passa a Catalunya, això, eh? Que això és el que anem afegint després, mica en mica. Això s'aprofita, això? Sí. Home, això serà el tot. Sí. Ah, sí? Anem a la recta final, eh, ja? Present? Sí. Estic molt intrigat, Jordi, per veure què faràs tu, perquè de moment n'has fotut cop. Ni cop. No, no. No, però a veure... Ara... Ja t'ho he dit, ja t'ho he dit. Avui ensamblarem. Agafaré una mica de pernil, agafaré una miqueta de migues, sí. Una mica de caviaroli... una miqueta de blat de moro i farem un ravioli. Ens semblarem. Em sembla que tens molta cara, aquesta. Aquest és el tema. Que diferents d'imatge, eh? També de textura que queden, eh? Una miqueta, una miqueta més triturada, aquesta menys triturada. Sí. Ara se van fer també... A part que ell ja hi tenia el greix ficat i ella, mica en mica, li va ficant el greix. Ah, carai. Aquest color tan torradet sí. D'això també és del greix, que ells, del greixos que han anat utilitzant. Molt bé. Vinga, començaré per robar-li una miqueta de migues en aquí. Farem el que seria sí. Un ravioli modern. Un ravioli modern? Sí. Un ravioli amb migues d'Extremadura, amb aires de l'Escala, que és d'on ets tu. I amb un toc de pernil, que ho fa tot més fàcil. Sí. L'he rebut una miqueta, jo, eh? De les més xiquitites. De les més xiquitites, aquestes? Si no, si no se te van empalagar, eh? Queden molt gordes, no? No, és que no estan. No estan, no? Jordi, no em diguis que ja estàs, no em diguis que només has fet això. Quasi, quasi. Perquè agafar les migues l'un de l'altre, enrotllar amb un tros de pernil i dir estic fent un ravioli de migues, és un jutjat de guàrdia. Tu perquè m'ha fos molta canya, però ja veuràs que estan molt bones, eh? A veure, sí? Estan molt bones, aquestes migues. Ara hi ficarem una miqueta de la base de blat de moro. Sí. I per sobre, aquest ravioli caneló. Sí. Estàs ajuntant el que és, el pica-pica amb el dinato, eh? Se m'estàs guanyant aquí. Bueno, és un aperitiu. Amb el Kiko, amb el dinato. És un aperitiu. Sí. Al final, si volem aprofitar aquestes receptes, hem de fer coses lleugeretes, perquè sí. Avui dia fiques un plat de migues en un restaurant o en un aperitiu, costaria, eh? Sí. En canvi, en un format d'aperitiu, doncs, també molt ben probable que la gent ho compri. Molt bé. Això és un producte de quinta gamma, com seria el caviaroli. Sí. Que és un toc d'oli que li va superbé tant en el pernil com en les migues. Al ser un producte tan mantecós, tan sec, doncs això li donarà un punt més refrescant, eh? Molt bé, perfecte. Jo podria provar el teu, no? Començaràs pel meu? A veure. Aquestes són les seves migues. No està malament. Antonio, provo. Sí, sí, clar. No, prova-lo. Ah, que la provi. Digues la veritat, eh, sisplau, Antonio. S'ha de ser sincer, aquí, eh? S'ha de ser sincer. No, molt bé. Sí? Ah, perquè ha sigut un bon ajudant i ara m'està mimant, home. Antonio, prepara-m'ho, perquè ara provaré les teves migues i començo amb les de la Present, a veure, amb aquesta cullera. Puc, ja? Aquestes són migues de cullera, eh? S'han de menjar directament des de la paella, les migues, eh? Sí. Molt bé. Això és un ritual. No cremen. Per mi... són massa seques. Massa seques? Sí. Poder una miqueta més de... A veure? Una miqueta més de greix. I aquestes? No. Provo una mica d'aquestes migues, no? I el pa, les migues, sí. L'espàtula ens ha dit que... Que no, que està massa, eh? El posar-li ja... I aquestes són més cremoses, aquestes. Per què això? Per què ha passat això? A lo millor el pa. Sí?
Tu avui no pots guanyar perquè has agafat, has rampinyat de l'un, has rampinyat de l'altre. No, avui no pot guanyar. I tot i ser que les andaluses són més seques, estem parlant d'amigues, avui em quedo amb les cremoses del gran Antonio. Antonio, felicitats, són les millors avui, aquestes. Gràcies. La setmana que ve tornarem al menú degustació. Recordeu que totes aquestes migues, les andaluses, les extremenyes, les dels jaques, les trobareu al web de TV3 a la carta. Fins la setmana que ve, que vagi molt bé. No estava gaire bé, Antonio. Reconócelo, reconócelo. No passa nada.